comparteixo la pantalla. I, no, això ja ho hem vist, espera, això fora. I us poso el Power en aquest punt de la protecció de dades. Anem a veure tot el tema de la protecció de dades. Aquí el tema de la protecció de dades de caràcter personal ja teníem una regulació, però es considerava injusta, o sigui, és a dir, que no garantia suficientment els drets, el dret a la intimitat, sobretot, que és el dret principal que estem protegint, doncs que no es garantia suficientment. I això va arribar a nivell de la Unió Europea i en el seu moment, l'any 2016, la Unió Europea va aprovar un reglament amb unes noves directrius, amb unes noves característiques de com havia de ser la protecció de dades de caràcter personal. Arran d'aquest reglament, que com podeu veure és un reglament de l'any 2016, simplement per tenir en compte que hi havia un reglament de la Unió Europea, no més que això, llavors es va haver de modificar la llei espanyola que existia i es va modificar l'any 2018. Es va aprovar la llei orgànica 3/2018 de 5 de desembre de protecció de dades personals. Aquí, en essència, amb aquesta combinació del reglament de la Unió Europea del 2016 i la llei orgànica de protecció de dades del 2018, el que estem fent és defensar o desenvolupar un dret fonamental. Per això, a Espanya s'ha fet mitjançant una llei orgànica, perquè estem garantint un dret fonamental. En concret, el dret fonamental de l'article 18 de la Constitució, que és el dret a l'honor, a la intimitat personal i familiar i a la pròpia imatge. O sigui, aquí el que intentem és protegir les nostres dades, des de les nostres dades identificatives, com les dades que afectin a la nostra intimitat. Llavors, el cert és que la regulació és bastant mal fet en el sentit que es fa difícil d'entendre i d'interioritzar-lo, perquè el reglament de la Unió Europea, o sigui, realment la llei orgànica de protecció de dades, és a dir, la llei espanyola, per si mateixa, sola, no ens resol tots els dubtes. Si nosaltres volem saber, per exemple, quin tipus de consentiment hem de donar perquè utilitzin una determinada dada personal nostra, constantment la llei orgànica de protecció de dades ens va dient doncs això ho farem en la manera que preveu el reglament que diu que s'ha de fer. Llavors, constantment es va remetent al reglament i realment hem d'anar combinant les dues normes per poder treure l'entrellat una mica de quina és la regulació. Aquesta feina de combinar les dues normes ja està feta amb aquest Power i llavors d'aquí ens surt la informació que ens puguin preguntar. En primer lloc, el primer que s'ha de tenir en compte és que de la regulació que hi ha hem de diferenciar dos tipus de dades personals. Hi ha les dades personals i punto, que són les dades bàsiques, i després hi ha unes categories especials de dades. Llavors, les dades bàsiques són dades bàsicament que ens poden identificar, que no estiguin dins de cap de les categories especials de dades que anem a veure ara a continuació. Poden ser, per exemple, el nom, l'adreça, l'email, telèfon, edat, sexe, assignatura, imatge, aficions, dades bancàries. Tot això són dades personals, però que no estan dins de cap de les categories especials de dades que reconeix les lleis. Ho deixo ja amb les lleis i sempre vull dir que faig referència al reglament de la Unió Europea, la combinació del reglament i la llei orgànica de protecció de dades. I, d'altra banda, hi ha tot un conjunt de dades, de categories especials de dades. Llavors, és molt important tenir clar quines són les categories. O sigui, aquí la clau, tant per respondre a preguntes de test com pel cas d'un eventual supòsit pràctic o una pregunta curta, és igual com ens ho preguntin, és tenir molt clar quines són les dades bàsiques, que aquestes les tenim per defecte, quines són les categories especials de dades i llavors saber el consentiment que s'ha de prestar en cada un d'aquests casos, amb les excepcions que hi ha. Perquè la típica pregunta és que no sé qui vol una dada relativa a... vol saber si formes part d'un sindicat, per exemple, i llavors si tu com a funcionari pots donar aquestes dades, necessites el consentiment de l'interessat, no el necessites, etc. O sigui que la clau és tenir clar
quan s'ha de donar el consentiment i quin tipus de consentiment s'ha de donar. I això dependrà de si es tracta d'una dada bàsica o si es tracta d'una categoria especial de dades. I encara vaig més enllà, dins de les categories especials de dades, el reglament de la Unió Europea les diferencia en dos, unes quantes s'ha de fer un tipus de consentiment i unes altres s'ha de fer un altre tipus de consentiment. I això és la clau, diríem, la clau per respondre a lo que se sol preguntar en matèria de protecció de dades. Anem a intentar aclarir-ho. Llavors hem dit, les dades bàsiques són dades, en principi, dades personals sense més, que no entrin dins de cap d'aquestes categories que teniu en pantalla. Quines són les categories especials de dades? Les categories especials de dades són les dades que fan referència al nostre origen ètnic o racial, opinions polítiques, conviccions religioses o filosòfiques, afiliació sindical, dades genètiques, dades biomètriques, dades relatives a la salut o a la vida i dades relatives a l'orientació sexual. També s'entenen que són categories especials de dades les dades relatives a la salut. I després, d'altra banda, i passo un moment i després tiro enrere, però, si em fa cas, aquí. I també es consideren categories especials de dades tot el que fa referència a les condemnes o delictes penals, és a dir, tot el que són els nostres antecedents penals. Si ens diuen, es poden demanar els antecedents penals d'una persona, els antecedents penals són també una categoria especial de dades, espera que no me fa cas, ara, una categoria especial de dades. Llavors, torno enrere perquè de totes aquestes dades especials, o sigui, dades especialment sensibles o categories especials de dades, destaquen les dades genètiques i les dades biomètriques perquè es van afegir per primera vegada a l'any 2016 amb aquest reglament. No n'havíem sentit a parlar mai, però clar, ens anem modernitzant i a mesura que anem trobant altres instruments, diríem, per identificar-nos, doncs hem d'anar incorporant aquest tipus d'informació com a dada personal també. Les dades genètiques són les dades, per exemple, el nostre ADN, dades, ens ho defineix el reglament de la Unió Europea com les dades personals relatives a les característiques genètiques que puguis haver heretat o que hagis adquirit d'una persona física i que donen una informació única sobre la salut, sobre la fisiologia, etc. Ja dic, el típic exemple, l'ADN, per exemple. I les dades biomètriques són les dades que s'obtenen a partir d'un tractament específic, com pot ser, per exemple, allò de l'empremta digital, allò que fitxes amb el dit, amb l'empremta, o bé allò que et miren de la retina, o la facial, amb els mòbils també, la identificació facial. Tot això són dades biomètriques. Llavors, com que són coses que ja existeixen, doncs s'havien d'incorporar també perquè això també permet identificar una persona. Llavors, per tant, les categories especials de dades, aquí ho teniu amb dibuixet, i sempre entra més quan tens un dibuixet, són les relatives a l'origen ètnic o racial, insisteixo, opinions polítiques, conviccions religioses o filosòfiques, afiliació sindical, totes les dades relatives a la genètica, a la biometria, dades relatives a la salut, dades relatives a la vida o orientació sexual i després també els antecedents penals. Aquestes són les categories especials de dades. Qualsevol altre tipus, qualsevol altra dada personal és una dada personal a seques, no és una categoria especial de dades. El propi reglament també fa el matís que quan parla de les dades relatives a la salut fa referència tant a la salut física com a la salut mental i també en algun altre moment diu que es refereix a la salut passada, present i futura, diguem, no? És a dir, que no es tracta dels anàlisis de sang d'aquest any, sinó que també es considera una categoria especial de dades que els teus antecedents de salut o alguna, no sé, les analítiques de fa 2 anys o els resultats d'una operació que et vas fer fa, 10 anys, etc. O sigui, entra passado, presente i futuro i fa referència tant a la salut física com a la salut mental. Això són les categories especials de dades. Llavors, en funció de quin tipus de dada estem parlant, si dada personal a seques o categoria especial de dades, el consentiment serà diferent. Llavors, la llei, el reglament, és el que s'enrotlla més amb el tema del consentiment i ens insisteix molt en què perquè el consentiment sigui vàlid cal que hi hagi una clara acció afirmativa. És a dir, aquí el gran canvi que es va produir, que no sé si us recordeu, l'any 2016, que vam començar a rebre
de tot tipus de botigues, empreses, etc., vam començar a rebre una avalanxa de gent que ens demanava el consentiment de manera expressa, encara que fos clicant una casella, però que ens demanava el consentiment de manera expressa. I és que fins aquest any 2016, fins que es va aprovar aquest reglament, doncs, o sigui, diríem, al principi era allò de que qui en calla atorga, no? Llavors, si tu no t'oposaves, si no manifestaves la teva oposició expressa a que utilitzessin les teves dades personals, s'entenia que consenties, no? Si no em diu que no, doncs serà que és que sí. Per tant, es podia fer, dit d'una manera més jurídica, s'acceptava el que és el consentiment per omissió. O sigui, pel fet de no dir res, com que no em diu que no, doncs entendré que és que sí. Llavors, aquest reglament del 2016 va dir, a veure, això no ofereix cap tipus de garantia al consumidor, a l'usuari ni a les persones. Això no pot ser. Un consentiment és un consentiment. O sigui, s'ha de fer una acció afirmativa clara. O sigui, hi ha d'haver-hi un sí clar. Encara que no sigui que escriguis consenteixo a tal, no cal que sigui allò un consentiment exprés, no cal, però sí que ha de ser inequívoc, ha de ser, encara que sigui clicant una casella. Si vosaltres potser encara encara no us heu presentat a Capopo, però quan surti la convocatòria i hagueu d'omplir la instància, omplireu la instància, llavors haureu de marcar dues caselles. Una primera casella és la declaració responsable, és una casella en la que declareu sota la vostra responsabilitat que tot el que posa en aquella instància és cert i que tenim, si és necessari, tenim la documentació necessària per poder acreditar el que estem dient i que la posem a disposició de l'administració si la vol. L'altra casella és la del consentiment de dades personals, precisament. I l'altra casella l'has de clicar si vols permetre que l'administració rebusqui en els arxius públics i en el que té la pròpia administració, la informació que té de tu, doncs si li deixes mirar per poder acreditar, per exemple, que tens la nacionalitat espanyola, que tens un títol de diplomatura i per això pots presentar-te aquestes OPOs, etc. Llavors, és simplement clicar una casella, però amb això ja podem entendre que tenim un consentiment inequívoc, una acció afirmativa clara. Llavors, així d'entrada, el reglament té claríssim això. Un consentiment perquè el pugui donar per bo ha de ser lliure, és a dir, ho has de poder fer allò, has de tenir l'opció de fer-ho o no fer-ho. Per tant, ha de ser lliure, ha de ser específic, o sigui, t'han de dir el consentiment per què l'estàs donant. No val clicar una casella dient, que mirin el que vulguin per el que vulguin. No, sempre et dirà el per què. En aquest cas, doncs perquè l'administració miri en els seus arxius tota informació que tingui relativa a l'aspirant, no? I llavors, a més, ha de ser informada. És a dir, tu has de saber a què estàs consentint. T'han d'explicar com anirà això. Per exemple, volem les teves dades perquè volem fer una base de dades o volem fer una estadística o volem fer un informe sobre el que sigui i llavors t'han d'explicar la finalitat, com es tractaran aquestes dades, quins són els meus drets com a persona titular d'aquestes dades que van utilitzar, etc. O sigui que diríem, el reglament ha dit, s'ha acabat això de que aquí tothom busqui remeni dades personals i les utilitzi per el que vulgui sense que ni tan sols el titular de les dades ho sàpiga. Nosaltres ens enviaven un munt d'informació escolta, a veure si t'interessa això, t'interessa l'altre, i nosaltres en cap moment havíem donat cap consentiment perquè utilitzessin el nostre correu electrònic, perquè ens truquessin per telèfon per fer-nos propagandes, etc. Llavors, a partir del 2016, diu, no, això s'ha acabat, això és un assetjament total de caire comercial, això no pot ser. Necessitem un consentiment amb cara i ulls, necessitem que la persona doni el consentiment sense ser enganyat, allò de dir, clica aquí i no saps el que estàs clicant, ha d'estar informat, ha de saber què és el que està, encara que sigui, ja dic, clicant en una casella, però ha de saber el que està clicant. I la gran paraula és aquesta, que la manifestació de voluntat ha de ser inequívoca. Quan diu inequívoca vol dir això, no s'accepta el consentiment per omissió, ja no és vàlid. O sigui, allò de dir, com que no es diu que no, serà que sí, això ja no val. Hi ha d'haver-hi, com insisteixo, una acció afirmativa clara. De moment, continuem. Llavors, això pel que fa, per tant, ja tenim una primera dada a tenir en compte, que és que per les dades personals a seques,
necessitem un consentiment inequívoc. Necessitem un consentiment inequívoc, una acció afirmativa clara, sense més requisits. Llavors, què passa amb els menors? O sigui, a partir de quina edat podem demanar el consentiment de les dades? La llei, aquí també heu d'anar al tanto amb les preguntes de test, que això també té la seva història. El reglament de la Unió Europea va dir que l'edat mínima per prestar el consentiment entenia que havia de ser als 16 anys. Per tant, el reglament de la Unió Europea estableix que és a partir dels 16 anys que tu ja pots consentir el tractament de les teves dades per tu mateix. Però el mateix reglament va dir, com que és de la Unió Europea, va dir, bueno, els estats membres, si volen, poden establir una altra edat, una altra edat mínima, sempre i quan no sigui inferior als 13 anys. És a dir, que per tant, el reglament de la Unió Europea va dir, jo per mi hauria de ser 16 anys. Ara, cada estat membre que decideixi el que vulgui, però mai que sigui menys de 13 anys. Per tant, dona un ventall d'entre 13 a 16 anys. És a dir, que els estats membres poden dir que han de prestar el seu consentiment als menors a partir dels 13, dels 14, dels 15 o dels 16. D'aquest ventall que dona el reglament de 13 a 16 anys, la Llei Orgànica de Protecció de Dades, aquesta que dèiem l'espanyola del 2018, ha fixat el límit en 14 anys. Per tant, aquí ens poden preguntar, aquí ens poden jugar amb això, quina és l'edat mínima? Segons el reglament de la Unió Europea, l'edat mínima és dels 16 anys. Fins a quina edat podien decidir els estats membres? Fins a quina edat podien baixar els estats membres? Fins als 13 anys. O sigui, mai per sota els 13 anys. Quina és l'edat mínima per consentir per un mateix, segons la Llei Orgànica de Protecció de Dades? 14 anys. Llavors, aquí ja dic, hem d'anar en compte, si ens pregunten, segons el reglament de la Unió Europea, posarem 16 anys. Si ens pregunten, segons la Llei Orgànica de Protecció de Dades, posarem 14 anys. I si ens trobem que no ens fan referència a cap norma i simplement ens diuen quina és l'edat mínima per prestar el consentiment. Sense més, que dius, ostres, ara què poso, 16 o 14? Nosaltres sempre hem d'anar a la llei més propera i, per tant, hauríem de dir la nostra, la Llei Orgànica de Protecció de Dades. I, per tant, diríem 14 anys. Només posarem el 16 si ens fan referència expressa al reglament de la Unió Europea. Llavors, això és bàsicament el que hem de saber dels menors. Els menors, als 14 anys, a la Llei Orgànica de Protecció de Dades i, segons el reglament, als 16, tot i que es pot baixar fins als 13. I, en aquest cas, llavors el reglament s'enrotlla també dient que, llavors, si ja estem demanant que a nosaltres, quan vulguin que prestem el nostre consentiment, nosaltres vull dir els adults, quan hem de prestar el consentiment, que ha de ser un consentiment informat, allò que dèiem que se'ns ha d'informar i explicar-nos ben bé de què va la història, en el cas dels menors encara amb més motiu. Diu que el llenguatge que s'utilitzi per informar els menors ha de ser clar, transparent i comprensible. O sigui, s'ho han de treballar més perquè estan tractant amb menors. Llavors, per tant, aquí hi ha totes les opcions de preguntes. Com pot prestar un menor de 14 anys? Què hem de fer si necessitem el consentiment d'un menor de 14 anys? Doncs al menor no li pots demanar perquè té menys de 14 anys. Per tant, el que hauràs de fer és demanar el consentiment als seus pares o tutors. Llavors, el que sí que preveu la llei és que en aquests menors l'únic que pots demanar així personal és el nom, cognoms, adreça o manera de contactar amb els pares o tutors amb la finalitat estricta de poder-los demanar el consentiment. Si tu, per exemple, això ho veiem a les escoles, per exemple, doncs aquí es demana el consentiment als pares, llavors sí que li poden dir al nen o nena dona'm l'adreça de correu electrònic o el telèfon o alguna cosa de la teva mare, del teu pare, perquè li haig de dir una cosa, no? Això fins aquí és el màxim que pots fer. En canvi, quan ets major de 14 anys, llavors ja poden consentir per ells mateixos i utilitzant, com dèiem, un llenguatge super senzill i també matisa, per als listillos, matisa el reglament que no es pot demanar a un menor informació sobre altres membres de la família, especialment en relació a la professió, ni de tipus econòmic, ni coses d'aquestes. O sigui, si tu vols tenir dades
personals del menor, o sigui, d'un nen de 14 anys en endavant, pots, però dins d'aquestes dades no li pots demanar dades sobre altres membres de la família. Llavors ja has de demanar el consentiment a aquests altres membres de la família, el qual té sentit, no? Això per una altra banda. Llavors, quedem entesos, doncs, que tornem al consentiment, llavors tenim consentiment de les dades personals a seques, és a dir, les que no són especialment protegides ni tenen o sensibles o com li vulguis dir, necessitem un consentiment inequívoc. El consentiment és inequívoc. Llavors, hi ha una sèrie d'excepcions. Hi ha una sèrie de casos en els quals no cal demanar el consentiment per utilitzar les dades. Quins són aquests casos? Estem encara en les dades no sensibles, en les dades personals normals. Doncs quan el tractament de dades que es vol fer està autoritzat per llei, o sigui, si hi ha una llei que ho permet, doncs ja la llei passa per sobre del nostre consentiment. Quan les dades, i compta amb aquesta excepció, quan les dades es recullen per exercir funcions pròpies de les administracions públiques, és a dir, per tant, aquí una típica pregunta, no? Per exemple, tu ets del Departament d'Economia i el Departament de Drets Socials et demana que li passis la informació que té d'un ciutadà per veure si pot tenir dret a un ajut o no. Llavors, li has de donar o necessites el consentiment per donar-li. Com que entra dins d'aquesta excepció, són dades que es recullen per exercir funcions pròpies de les administracions públiques, doncs llavors no caldrà demanar el consentiment. Tampoc caldrà demanar el consentiment quan es tracta de les dades que figuren en un contracte. Per exemple, si jo firmo un contracte de treball, no té sentit que cada mes per ingressar-me a la nòmina m'hagin de demanar el consentiment inequívoc per donar les meves dades bancàries, perquè és absurd, o sigui, les dades bancàries i totes les meves dades ja consten en el contracte i aquestes dades les necessita l'empresari per poder-me pagar la nòmina. Per tant, aquí no m'anirà a demanar cada mes el consentiment inequívoc per poder veure quin és el meu IBAN, el meu compte i anar-me per ingressar-me a la nòmina. No té sentit. Després també, quan les dades figuren en fonts que ja són públiques, llavors no té sentit demanar el consentiment, perquè si ja és públic, o sigui, si són dades que jo ara clico i ho busco per internet i ho trobo, perquè és públic, quin sentit té demanar el consentiment? No té cap sentit. Per exemple, se m'acut ara, tot el que són els càrrecs polítics, mentre exerceixen el seu càrrec, han d'inscriure en un registre que es diu registre d'activitats. Han d'inscriure allà tot el seu patrimoni, han d'informar de quin és el seu patrimoni, les cases que tenen, les que deixen de tenir, els comptes bancaris que tenen, si tenen hipoteca o no, quants diners aproximadament tenen en els seus comptes, etc. I tot això, i aquest registre és un registre públic. Nosaltres el podem mirar, jo ho he mirat per poder dir que realment és veritat i sense cap pegues, ho pots veure perfectament i pots veure qui té més diners, qui no, qui té hipoteca, qui no, quantes cases tenen, tot això ho pots veure. Llavors, si aquesta informació ja està accessible al públic, el que no té sentit és que li hagi de demanar a la Laura Borràs, per exemple, el consentiment inequívoc per veure per veure quin és el seu patrimoni. Si ja consta i és públic, llavors no té cap sentit demanar-li el consentiment. Després, quan el tractament té per finalitat protegir un interès vital de la persona, s'entén que és una situació d'emergència i, per tant, en aquest cas, es poden utilitzar les teves dades personals. Per exemple, si arriba per exemple, imaginem que no sé, que jo estic dormint, jo no, o sigui, que una persona està dormint a casa seva a la nit i que li entra un lladre i que el veí ho veu, que entra el lladre, i llavors truca a la policia perquè faci una actuació. Llavors, la policia pot accedir a les nostres dades, saber quina és l'adreça, sense el nostre consentiment inequívoc, perquè és per protegir un interès vital de la persona, per dir alguna cosa així. I després també,
totes les dades personals de la... justament el que acabo de dir seria un exemple del següent. Les dades personals recollides i tractades per la policia per prevenir un perill, no? O sigui, la policia, diríem, passa del tema del consentiment perquè la seva finalitat sempre és prioritària, que és protegir-nos, no? Protegir la nostra seguretat. Vale. Llavors, per tant, ja sé que estic pesadeta amb això, però és que realment és el que pregunten i a més ho pregunten a tot arreu, tant en un supòsit pràctic com en un test, sempre hi ha una pregunta d'aquestes i realment està explicat tan enrevessat entre la llei i el reglament i la llei, que es fa molt difícil d'entendre. Llavors, o almenys a mi em va costar molt en el seu dia. Llavors, quedem. Hi ha dos tipus de dades, dades personals bàsiques i categories especials de dades. Dades personals bàsiques. En les dades personals bàsiques necessitem un consentiment inequívoc. Deixo-lo dels menors. Sempre no. No caldrà el consentiment, ni inequívoc ni de cap tipus, no caldrà el consentiment quan les dades personals, la utilització de les nostres dades personals està autoritzat per llei, o bé quan és l'administració pública per exercir les funcions pròpies que li corresponen. O bé, quan es tracta, el que us deia, de les que figuren en un contracte i per continuar, o sigui, necessari perquè funcioni aquest contracte, quan es tracti de dades que ja són públiques, quan sigui per protegir un interès vital de la persona o bé el tema de la policia, quan és la policia que aquí es salta el tema del consentiment. Llavors, ara entrem a les dades, a les categories especials de dades o dades sensibles. Dades sensibles o categories... Ho hem de dir així perquè el reglament, si no recordo malament, és el reglament, parla de categories especials de dades i la Llei Orgànica de Protecció de Dades parla de dades especialment sensibles, parla de dades sensibles i de dades especialment protegides. Llavors, tot parlem del mateix. Categoria especial de dada, dada sensible, dada especialment protegida. Són sinònims, estem parlant exactament del mateix. Llavors, aquí, abans hem vist totes les que eren, les categories especials de dades. Llavors, de totes aquelles que hem dit, de totes aquelles categories especials de dades que hem dit, les que fan referència a l'origen racial o ètnic, a la salut i a la vida sexual, aquestes requereixen un consentiment exprés. Un consentiment exprés. Vol dir que no val clicar una casella i ja està, que presto el meu consentiment perquè utilitzi les meves dades, sinó que s'ha d'indicar que consenteixes a que utilitzin les teves dades relatives a la teva salut, a la teva vida sexual, al teu origen racial o al teu origen ètnic. És a dir, ha de ser exprés sobre aquelles dades en concret, perquè són especialment protegides. Llavors, aquí també tenim una sèrie d'excepcions. Això no caldrà el consentiment quan també ho disposi una llei o bé quan necessitem aquestes dades per la prevenció o diagnòstics mèdics o bé per salvaguardar l'interès vital de la persona afectada. I com us deia abans, la policia sempre se salta el consentiment, per entendre'ns. Però fixeu-vos, de moment només hem parlat de les dades especialment sensibles que facin referència a l'origen racial o ètnic, la salut i la vida sexual. Aquestes cal el consentiment exprés. I llavors, les que revelen la ideologia, les que fan referència a la ideologia, a l'afiliació sindical, a la religió i a les creences, aquestes cal el consentiment exprés i, a més també per escrit. O sigui que dins de les categories... Perdona, Gemma. Sí. Sí, quan dius consentiment exprés vol dir inequívoc. No. O sigui, inequívoc em serveix clicar una casella. O em serveix acceptar les cookies, per exemple. Vol dir que faig alguna acció. I exprés què és? Exprés és d'expressament o de ràpid? No, exprés és d'expressament. És a dir, l'exprés és que jo dic que autoritzo o clico almenys una casella que diu que autoritzo expressament a utilitzar aquelles dades relatives, per exemple, a la ideologia, a la salut, etc., que autoritzo expressament a utilitzar aquelles dades. O sigui, vol dir més inequívoc que marcar una casella. És marcar una casella on expressament diu el que estàs marcant. Sí, o sigui, express va més enllà que inequívoc. Inequívoc, al final,
Inequívoc vol dir que tu cliques una casella, o quan acceptem les cookies, que diuen nosaltres fem tractament de tota el que deixis aquí escrit, fem un tractament, ens ho guardem. Ho acceptes o no ho acceptes i que tu cliques acceptes. Això és inequívoc, però no és express, perquè tu no estàs clicant res que digui que autoritzes expressament a la utilització de les teves dades de caràcter sindical o d'ideologia o el que sigui, sinó que en termes generals dius que acceptes que puguin tractar les teves dades personals. Ja està. Vale. Es veu la diferència? És que realment pensa que tu mires, jo què sé, per exemple, l'Agència Catalana de Protecció de Dades i no t'ho sap ni explicar, tampoc. Està posat tan així, és tan raro, però t'acaben dient això. Exemple de consentiment inequívoc seria acceptar les cookies o clicar una casella que diu simplement que autoritzes que utilitzin les dades que has deixat allà. Sense més explicacions. I en canvi l'Express, aquí et mulles més. En l'Express ja dius que sí, que autoritzes que utilitzin les teves dades relatives al teu origen ètnic o racial, o ja concretes més. I llavors, en concret, si és relatiu a la ideologia, afiliació sindical, religió, creences, a més de ser express, ha de ser per escrit. Ha de ser per escrit també. I en aquest cas, tampoc no cal el consentiment, com sempre per la policia no cal el consentiment. I després, cuidado, per això també ho han preguntat molt, els partits polítics, els sindicats i les esglésies poden utilitzar aquestes dades que no deixen de ser sensibles sense necessitat del consentiment. És a dir, si jo, per exemple, m'he afiliat a UGT, UGT ja ho sap quina és la meva afiliació sindical, perquè estic afiliada en el seu sindicat. Llavors, és absurd que em demani el consentiment per saber quina és la meva afiliació sindical, perquè consto com a afiliada. Vull dir, no té cap sentit, no? Amb un partit polític igual. Si jo formo part d'un partit polític, no té sentit que m'hagin de demanar el consentiment per saber quina és la meva ideologia política, perquè, a veure, si soc d'Esquerra, per exemple, i estic afiliada a Esquerra, és evident quina és la meva ideologia. I si estic a Vox, també és evident la meva ideologia. Llavors, no té sentit que demanin el consentiment. I la religió igual, o sigui, si tu formes part de la comunitat, la que sigui, islàmica, israelita, cristiana, la que sigui, aleshores no té sentit que aquella comunitat hagi de demanar el consentiment per saber quina religió tens o quines creences tens. Per tant, en aquests casos no hi ha problema. Això ho han preguntat moltes vegades, moltes, estic exagerant, però ho han preguntat més d'una vegada, això sí, que et deien que, per exemple, que això era un supòsit pràctic, però per fer-vos la idea, parlaven d'una oposició o un concurs, no. Crec que era un concurs de mèrits, un concurs, tipus el que estem vivint ara, un concurs, i que llavors es presentaven X persones i no sé quantos. I llavors una de les preguntes deia que un sindicat et demana a tu com a funcionari que li donguis la informació sobre l'afiliació sindical dels que s'han presentat en aquest concurs. Llavors et preguntaven si havies de donar el consentiment, si havies de demanar el consentiment i quin tipus de consentiment havies de demanar-li al titular per poder donar aquesta informació als sindicats. Llavors, i aquí la història era que, clar, depèn. O sigui, tots els que fossin afiliats a UGT, aquell sindicat en concret que demanava la informació, posem que era UGT, que ja em va bé, doncs llavors, en relació als afiliats a UGT, no calia el consentiment, perquè és una de les excepcions, però en canvi, els que no estiguessin afiliats o estiguessin afiliats amb un altre sindicat, aquest sí que calia el consentiment. I no qualsevol consentiment, sinó el consentiment exprés i per escrit. Llavors, aquí està la trampa, no? És a dir, que et diu, un sindicat demana totes les dades sindicals de tots els que s'han presentat a aquesta oposició o a aquest concurs. Què has de fer? Home, doncs ho haig de dividir això. Depèn. O sigui, jo miro i els que em consti que estan afiliats en aquest sindicat que m'ha demanat la informació, li passo directament, perquè no cal que li doni el consentiment, que demani el consentiment. Però, en canvi, respecte a tota la resta, els hi haig de demanar el consentiment exprés i per escrit. Llavors, fixeu-vos que, a més, per acabar-ho de complicar més,
Realment, o sigui, de la categoria especial de dades només hem parlat els que fan referència a l'origen racial o ètnic, salut, vida sexual, que aquests és consentiment exprés, i els que revelen la ideologia, afiliació sindical, religió i creences, que aquest és consentiment exprés i per escrit. Però, si recordeu, deixeu-me tirar enrere un moment, hi havia més. Ens faltarien els de la genètica i els de les dades genètiques i dades biomètriques. Aquesta no ens en diu res, ni la llei ni el reglament. Aquestes dues no ens diuen si es necessita consentiment ni quin tipus de consentiment ni res de tot això. No obstant això, com que no es diu res i és una categoria especial de dada o sensible, perquè això sí que està aquí, doncs s'entén, però s'entén no perquè ho digui la llei, que estaria dins de l'àmbit d'origen, racial o ètnic, salut, es pot entendre inclòs perquè és el tipus d'informació que et proporciona i, per tant, estaria en aquest punt d'aquí, demanaríem el consentiment exprés. Ho dic perquè, quan comences a mirar-t'ho més amb calma, dius, ostres, me'n falten. I ara què faig amb aquests dos? Doncs aleshores jo vaig traslladar la consulta. Aquesta sí que la vaig traslladar a l'Agència Catalana i em van dir amb tota la prudència, però que ells interpreten i quan fan els seus informes així ho manifesten, si el de l'origen genètic i el de la genètica i la biometria entraria en aquest pacte aquí. I llavors ara sí que ens queda tot complet. Llavors, total. I no sé si... sí, i hem dit també les excepcions. Llavors, torno a tirar enrere per acabar-ho de pair. Deixant de banda el dels menors, que també el reglament diu 16, però al final que podem baixar fins a 13 i al final la Llei Orgànica de Protecció de Dades espanyola es queda amb 14. Ni patir ni pa mi, no? Es queda amb 14. Llavors, torno. Tenim dues categories, dades personals a seques i categories especials de dades o dades sensibles o dades especialment protegides, que és el mateix. Categories normals, o sigui, dades personals a seques. Necessitem un consentiment inequívoc. Un consentiment inequívoc. Categories o dades sensibles... Perdó, espera, no. I les excepcions, és que clar. Consentiment inequívoc. Espera, aquí. Consentiment inequívoc. Dades personals bàsiques, consentiment inequívoc. Excepcions, quan per llei es permeti aquest tractament, per exercir funcions pròpies de les administracions públiques, dades en un contracte que estigui vigent, quan es tracta de dades públiques, per protegir un interès vital de la persona o bé quan ho tracta la policia. De tota manera, potser el que ens hem de quedar més potser és aquest del contracte, però tota la resta té una lògica aplastant, no? O sigui, si ho diu una llei, doncs la llei mana, no? L'administració pública ja ho sabem que treballa amb les nostres dades per exercir les seves funcions, si no, no ens arribarien les multes ni coses aquestes que no ens interessa que ens arribin. És a dir, que això també ho podem deduir. Potser aquest del contracte és el que potser no hi caus, no? De dir, clar, que un cop explicat està claríssim, no? Les nòmines no et demanen cada vegada el consentiment. Té el seu sentit. Si es tracta d'una dada pública, que ja és pública, també ens entra al cap que no s'hagi de demanar el consentiment. Protegir un interès vital de la persona, doncs, evidentment, sempre es prioritzarà i la policia. I ens hem de quedar que la policia puede con todo, no necessita consentiment amb res. Llavors, quan es tracta de dades sensibles relatives a l'origen racial o ètnic, salut i vida sexual, i afegeixo dades genètiques i dades biomètriques, consentiment exprés. Consentiment exprés. No caldrà aquest consentiment exprés si una llei així ho estableix, quan sigui necessari per algun interès vital o per algun diagnòstic mèdic. Imagina't que una persona té un accident de cotxe, estan allà perdent un mogollon de sang i necessita saber el seu grup sanguini per poder-li fer una transfusió. A veure, no estem per demanar-li el consentiment, igual està allà inconscient, vull dir que té un sentit total. I la policia. Quan es tracta de dades sensibles, també, però relatives a la ideologia, afiliació sindical, religió i creences, llavors necessitem el consentiment exprés i, a més també per escrit. No caldrà aquest consentiment, la policia, com sempre, i quan es tracta
dels partits polítics, sindicats i esglésies respecte de les dades dels seus associats o membres, el que dèiem. Qui ho demana a UGT? Llavors jo li puc passar les dades dels afiliats a UGT, no les dades dels afiliats a qualsevol altre sindicat. Si en relació als afiliats a qualsevol altre sindicat, necessitaré demanar-los el consentiment exprés i per escrit. Això és el primer que s'ha d'aprendre, diríem, tenir clar quines són les... Perdó, Gemma, una pregunta. La categoria especial de condemnes i delictes penals és l'única que no té consentiment? No, o sigui, els antecedents penals... O sigui, hi ha la categoria aquesta especial que has comentat a afegir, però quin consentiment seria? L'exprés o l'exprés i escrit o no en té? Ja, no diu res la llei, però és una categoria especial de dades, o sigui que aquesta... Sí. No hi he pensat que ella estava inclosa. Jo diria, perquè sempre hem d'anar a menys, que faríem el mateix que amb les biomètriques. Genètica i biometria. Correcte. Consentiment exprés a seques. A seques. Vale. A seques. Perquè, clar, com més requisits demanes, llavors més restrictiu has de ser. O sigui, no pots anar afegint així i no s'assemblen amb res amb els que hi ha aquí. Sí. Hauria d'estar aquí. Però perquè ho diem aquí, vull dir, la llei no ho diu, per tant no t'ho poden preguntar. O sigui, per tant no t'ho poden preguntar perquè no està avalat a cap llei. Però si haguessis de triar, jo posaria el consentiment exprés. Vale. Llavors, tenim els consentiments, dades bàsiques, categories especials, llavors consentiment inequívoc per les bàsiques, exprés per unes categories especials concretes i per les altres consentiment exprés i per escrit. I sí que ens hem de tenir en compte les excepcions, perquè justament el que més pregunten, i més amb un supòsit pràctic o així, el més fàcil és que et demanin una de les excepcions, no la norma general. Llavors, a banda d'això, quan es comença amb la regulació, que això ho fa el reglament i ens diu una mica com volem que sigui, com funcionarà tot el tema de les dades personals, et recull tot un conjunt de principis. Potser de tots aquests principis poden ser importants d'aprendre en cas que en la nostra convocatòria ens facin preguntes curtes. Si fan preguntes curtes, als principis els agrada molt de preguntar les preguntes curtes. A nivell de test i de supòsit pràctic és molt difícil que preguntin principis així d'aquests. Però si arribem a tenir preguntes curtes, que podria ser, perquè normalment el fan com el de superior, i en el de superior hi ha preguntes curtes, doncs llavors sí que és important perquè normalment, llavors moltes vegades una pregunta és de principis d'algú. De tots els principis que arribarem a veure sempre pregunten algun principi. Ara, també s'ha de dir que si, per exemple, aquí n'hi ha 2, 4, 6, 7 principis, doncs potser te'n demanen 3. Explica 3 principis regulats en matèria de protecció de dades, per exemple. Llavors, tampoc es passen com de preguntar-los tots. Però que els principis ens els hem de mirar amb carinyo, sobretot si tenim preguntes curtes. Els principis que es preveuen en matèria de protecció de dades són els que teniu en pantalla. El principi de responsabilitat proactiva, la licitud, lleialtat i transparència, limitació de la finalitat, minimització de les dades, limitació del termini de conservació, exactitud, integritat i confidencialitat. Ara anem a veure'ls cada un d'ells. Són molt fàcils, però per tenir-ho clar. Però en termes generals d'aquests principis el que ens surt sobretot són dues coses. Un dels principis potser més importants i que sempre si us pregunten algun principi fora bo que poséssiu aquest és el primer, el principi de responsabilitat proactiva, perquè va suposar un canvi totalment en la manera de funcionar amb el tema de la protecció de dades. Abans d'aquest reglament i abans de la llei, quan tu volies obrir una base de dades amb dades personals, doncs trucaves a la porta de l'Agència Catalana de Protecció de Dades i llavors li deies, mira, és que haig de fer una base de dades. I llavors ells et deien, a veure, quines dades són? Doncs aquestes. Llavors deien, doncs això
per poder-ho tenir ben protegit i etc. Estaria bé que fos amb un programa, que estigués en un ordinador en el qual només hi tingués accés una persona, que per accedir-hi tingués una contrasenya que només sapigués aquesta persona, o que pugui entrar només amb certificat digital, és a dir, l'Agència Catalana el que farà és dir-te, el que feia, és dir-te quines mesures havies d'adoptar i llavors ja amb tots els deures, que t'emportaves els deures i ho feies i ja està. Ara no és així. Ara el que ens diu la llei i el reglament de protecció de dades és que si tu vols obrir una base de dades amb dades personals, tu t'has de responsabilitzar d'analitzar aquestes dades que necessites, veure quin nivell de seguretat necessitaran perquè no hi hagi infiltracions d'aquestes dades. Llavors, a partir d'aquí, adoptar les mesures que siguin necessàries per evitar filtres. Imaginem, per exemple, el que dèiem abans, la base de dades aquesta de totes les preguntes oficials que hi ha a l'Escola d'Administració Pública. Bueno, això la gent mataria per aquestes preguntes. Llavors, allà hi ha d'haver-hi, clar, una filtració d'això seria un desastre. Llavors, deu haver-hi unes mesures de seguretat brutals perquè no s'hi pugui accedir fàcilment, no? Llavors, això, el fet que siguis tu ara, tu vols obrir una base de dades, doncs tu has de fer tota aquesta feina. Sí que pots consultar a l'Agència Catalana, mira, jo havia pensat això i això, què et sembla? I l'Agència Catalana et dirà, doncs sí, doncs no, hauries de reforçar-ho més o menys. És a dir, sempre tindràs l'ajuda, però només l'ajuda. Ja no és feina de l'Agència Catalana, és feina teva. I això és el que significa la proactivitat. Ja en vam parlar de la proactivitat quan parlàvem de la transparència, no? Aquella activitat proactiva de l'administració de publicar les dades. Doncs això és exactament el mateix. Tu, de manera proactiva, has d'adoptar les mesures de seguretat necessàries per garantir que aquestes dades que estàs recollint i que et guardes a l'ordinador no es puguin filtrar i no puguin arribar enlloc, no? Llavors, aquest principi va canviar totalment l'escenari i llavors per això en aquest sentit és un dels més destacats. No obstant això, anem a veure'ls tots. El principi de responsabilitat ja és el que us acabo de comentar. El responsable del tractament és el que ha de prendre les mesures per garantir la seguretat de les dades que té i per tant ha de tenir una actitud proactiva. Després tenim el principi de licitud, lleialtat i transparència. Aquí, bàsicament, el que estem demanant és, primer, que el tractament sigui lícit. Com serà lícit el tractament? Serà lícit quan tingui el consentiment que sigui, depenent del tipus de dada personal que sigui. Que és una dada personal bàsica? Doncs aquell tractament d'aquelles dades bàsiques serà lícit si tens el consentiment inequívoc del titular. Que es tracta de dades relatives a la salut? Doncs llavors necessitaràs el consentiment exprés i per escrit. No, exprés a seques, perdó. Que són dades relatives a la ideologia política o religiosa? Llavors, serà lícit si té el consentiment exprés i per escrit, no? I llavors, a més, també, a part d'això, s'ha d'informar el titular de les dades que nosaltres tenim aquestes dades, que li farem un tractament i li hem d'explicar exactament per què farem aquest tractament. Mira, t'hem posat a la base de dades perquè cada vegada que traiem un producte que creiem que et pot interessar, doncs t'enviarem un correu electrònic. O tenim les teves dades per poder tramitar la subvenció que ens has demanat o l'ajut que ens has demanat o tenim les teves dades, soc un banc, per valorar si et donem la hipoteca o no te la donem, etcètera. O sigui, aquesta transparència. I llavors el que et ve a dir el reglament i la llei és que, llavors, si el tractament és lícit perquè té el consentiment que ha de tenir i, a més, s'ha informat correctament i ha sigut transparent tot el tema, llavors podem dir que aquest tractament també té el principi de lleialtat. O sigui, un tractament és lleial si és lícit i transparent. Llavors, no té més. Llavors, després hi ha el principi de limitació de la finalitat. Sí, us deia abans, que tots aquests principis, que tiro un moment enrere, que tots aquests principis, bàsicament, ens hem de quedar amb dos grans idees. M'he enrotllat amb el tema de la proactivitat, però ha quedat a l'aire la segona. I la segona és que si ens fixem de tota la resta de principis,
limitació, minimització, limitació, exactitud, o sigui, tota la resta de principis van molt en el sentit que realment només utilitzis les dades personals estrictament necessàries per la finalitat que en concret que ho necessitis. Per exemple, imagineu que vosaltres esteu tramitant rentes, per exemple, no? Doncs tu, com a tramitador de rentes, pots tenir accés a una sèrie de dades personals, doncs els ingressos d'una persona, el patrimoni d'una persona, les càrregues familiars, una sèrie d'informació. Però, per exemple, en el moment en què intentis entrar a veure com està de salut, aquí et farà mec, o sigui, error, aquí ja no pots entrar. És a dir, això de la limitació i minimització de les dades i tot això, ho veiem molt clar si treballem a l'administració i tractem procediments que fan referència a persones. Tu pots anar accedint a dades fins a un punt, perquè només et tenen obertes les dades d'aquella persona que et puguen ser necessàries per fer la teva feina, no per cotillejar. És com, per exemple, en el CAP, en un CAP. En un CAP podran mirar, per exemple, el personal administratiu que està a l'entrada sí que té accés a les teves dades relatives a la teva adreça, nom i cognoms, adreça, el telèfon, perquè si t'ha d'anul·lar una cita, si te n'ha de programar una altra, etc. Però en el moment en què intenti dir ai, a veure aquest, com està, a veure que va venir a fer uns anàlisis, vaig a trepassejar a veure com els té. Doncs aquí en principi això ho tindrà capat, aquests anàlisis no els podrà mirar, ni tampoc podrà mirar l'historial mèdic, ni coses d'aquestes, però això no ho necessita per la seva feina. Doncs tot va molt en aquest sentit, no ens passem allò de dir, dona'm, no sé, per exemple, si jo li dono, si jo compro a l'Amazon, doncs té sentit que em demani el nom, cognoms, adreça i telèfon, però ja a què em dedico, quina edat tinc, jo què sé, coses d'aquestes no ho necessita per res, per tant, aquí no necessita aquestes dades. Tot va molt en aquest sentit. Hem explicat, torno, el de proactivitat, licitud, lleialtat, transparència, i llavors, el principi de la limitació de la finalitat vol dir ben bé el mateix. Les dades personals s'han de recollir ben bé per el que necessitem, per unes finalitats determinades. Després no val dir, ja que tinc aquestes dades, vaig aprofitar i les utilitzaré per una altra finalitat. No. O sigui, ens hem de limitar a la finalitat per la qual vam recollir aquestes dades. Tenim el consentiment i hem informat que quan la persona ens ha donat el consentiment és perquè l'hem informat que era per una finalitat concreta. El que no pots fer després és canviar de finalitat. Després, el principi de minimització de les dades, el mateix. O sigui, les dades estrictament necessàries per la finalitat que necessitem. En aquest sentit, tant la llei com el reglament incorpora uns conceptes com són el de pseudonimització de les dades o també parla de l'anonimització de les dades. És a dir, la pseudonimització consisteix en comptes de donar la dada tal qual, de manera transparent, posant-la mitjançant un codi. No sé si us hi heu trobat a vosaltres que, per exemple, aneu a fer una prova, per exemple, vas a fer una mamografia, per exemple, per dir alguna prova o una prova de pròstata, per dir alguna cosa, allò que dius, és una cosa una mica personal, no? I llavors arribes a l'hospital i llavors arribes allà i dius, tinc hora per fer-me això, no sé què de la pròstata, no sé què de la mamografia, o no sé, alguna cosa així. I llavors, imagina que llavors estàs esperant i llavors et diuen Gemma Navarro a mamografia, doncs tot l'hospital s'ha enterat que em vaig a fer una mamografia. Això no cal. Llavors, com ho podem evitar? Pseudonimitzant. Ara, no m'atreveixo a dir a tots, però en molts hospitals el que fan és, tu arribes i dius, sí, tinc hora per fer-me una mamografia, per exemple, i llavors et diuen, vale, i llavors et donen un codi, un codi, i llavors et diuen, ves mirant la pantalla, quan surti aquest codi, doncs llavors ets tu. Això és pseudonimitzar les dades, Això també ho veus, per exemple, quan vas a Hisenda o a l'agència tributària o vas al SOC, al Servei d'Ocupació,
En aquests llocs, o sigui, en general diria que tots els públics, almenys els públics, això ja funciona així. També, no? Tu vas allà, has demanat una cita prèvia, però vas allà i et donen un codi, i quan surti el codi, doncs et diran taula 4, taula 6, taula 10. Llavors, de tal manera que ningú sap exactament per què hi vas, no? Perquè poden ser per, jo què sé, és a dir, pseudonimitzes una mica, no cal, no? Després també ho podem veure quan, per exemple, es publiquen sentències, no? O els mitjans de comunicació informen, per exemple, d'alguna sentència o d'alguna denúncia o alguna cosa així, i llavors, doncs, si per exemple Gemma Navarro Sauleda, doncs posen G.N.S. És una altra manera de pseudonimitzar, no? Coses així. També una altra pseudonimització és, per exemple, la dels Mossos d'Esquadra. Els Mossos d'Esquadra porten un codi TIP. És un codi, o sigui, tu quan demanes que s'identifiqui un Mosso d'Esquadra perquè li vols posar una denúncia perquè creus que t'ha agredit il·legítimament, per exemple, doncs llavors ella et donarà un codi. Però, clar, aquest codi, llavors, Interior, el Departament d'Interior, ja té el codi associat a cada persona. Llavors, ell sí que després ho podrà identificar, no? Però a mi no em donarà més informació que aquesta, no? Per garantir també la seva seguretat. Tot això serien exemples de pseudonimització. Diferent és l'anonimització. L'anonimització implica fer desaparèixer el mapa. És a dir, això no posar un ciutadà sense dir que sóc jo i queda allà que és impossible desbrinar qui és, no? Això són exemples d'anonimització. Me'n recordo que quan va sortir tot el tema aquest de l'anonimització et posaven també exemples d'anonimitzacions mal fetes. Per exemple, si tu poses G.N.S. Amb domicili a Sant Pol de Mar, carrer, patapim, patapam, dius, home, o sigui, sí, has posat les meves inicials, però després, si poses dades que permeten identificar-me, això està mal fet. Això, en tot cas, és una pseudonimització, però no una anonimització. I després també sempre deien que, a més, em va cridar molt l'atenció, perquè a mi era una cosa que sempre m'havia cridat molt l'atenció, que és allò quan fan programes d'aquests d'investigació, o que sigui 30 minuts, 60 minuts, coses d'aquestes, i que et surt la persona pixelada, però, que li pixelen només la cara. Però, jo què sé, que surt, per exemple, me'n recordo un cas que veies un nen que explicava les seves experiències de bullying, no? I llavors l'entrevista en si, pixelat de cara, però davant de l'escola, amb la cartera, amb la roba, vull dir que, a veure, això no és una bona anonimització, perquè qualsevol company de l'escola l'identifiques seguríssim, perquè si ja em poses l'escola quina és, i llavors, ni que sigui per la motxilla, o sigui, no pixeles la resta, només la cara, que quasi que pots veure que porta ulleres, això són... Així no és correcte anonimitzar, no? Pots identificar igualment a la persona. Això com per tenir en compte aquest principi de minimització de les dades, lo justo de lo justo. I després també limitar-ho quant al temps, és a dir, un cop has assolit la finalitat per la qual vas recollir aquelles dades, aquestes dades no s'han de conservar, sinó que s'han d'eliminar. Si, per exemple, vaig donar una sèrie de dades per obtenir un ajut, una beca o el que sigui, doncs aquestes dades, un cop tancat, això ja no es necessiten aquestes dades, per exemple. Llavors, el principi d'exactitud, en el sentit que han de ser exactes, per tant, això implica una obligació per part del responsable d'aquest tractament de dades d'anar-lo actualitzant, i després també parla del principi d'integritat i confidencialitat. És el que us deia, s'han d'adoptar les mesures necessàries per garantir que això només queda entre el que està fent el tractament de les dades i el titular d'aquella dada personal. Vistos els principis, anem a veure els drets que tenim reconeguts. Abans es deien els drets ARCO, no sé si us sona que ho deien els mitjans de comunicació, i ara amb la nova llei, per no ser menys, li han posat el nom d'ARCOPOL. I fa referència al dret d'accés, rectificació, cancel·lació, oposició, portabilitat, oblit i limitació. Anem a veure cada un d'ells. El dret d'accés. Amb tots, per sort, això és igual. Tots aquests drets els pots exercir de la mateixa manera. Tu presentes una sol·licitud a qui tingui aquestes dades teves i en el termini màxim d'un mes t'han de contestar. I sempre és el termini d'un mes per contestar.
Llavors, el dret d'accés és el dret de saber si estan tractant les meves dades personals i si és que sí, doncs el per què, quan i com, no? Amb quina finalitat, d'on han tret les meves dades, si és que les van passant por ahí en altres empreses o filials o subcontractats, etc. I saber qui s'encarrega, no? Qui és el responsable d'aquestes dades. Nosaltres sempre tenim dret a això. El que passa és que hem d'anar un a un, és a dir, nosaltres hem de, si tu vols saber, tu no pots fer una sol·licitud general, quines empreses tenen les meves dades, sinó que has d'anar una a una i preguntar-li a cada una d'elles si té les teves dades. Aquest és ben fàcil. Llavors, el dret de rectificació també ben fàcil. Si nosaltres, un cop veiem les dades que tenen nostres, veiem que les nostres dades no són correctes, són inexactes, són incomplertes, doncs tenim dret a exigir que es rectifiqui. Llavors, també ho sol·licitem i en el termini màxim d'un mes s'ha de fer la rectificació. Després tenim el dret d'oposició. Nosaltres, potser, en un principi, tenim dret, com dèieu, ja que es necessita el consentiment inequívoc, igual que tenim dret a dir que sí, també tenim dret a dir que no. Especialment si es tracta d'activitats de publicitat, de prospecció comercial, quan el que ens volen és posar en un bombo per crear un perfil nostre i veure a partir d'aquí prendre decisions, etc. Aquí el mateix, presentem la sol·licitud i en el termini màxim d'un mes doncs se'ns ha de contestar que respecta el nostre dret d'oposició i que no es tractaran les nostres dades personals. Després hi ha el dret de portabilitat. El dret de portabilitat és la possibilitat de que les nostres dades personals passin d'un responsable de tractament a un altre responsable de tractament. Llavors, això, en principi, es faria que el responsable del tractament que té les nostres dades ens les torna, a nosaltres que som els titulars, i nosaltres li passem al nou responsable. Però també hi ha la possibilitat que es pugui fer de responsable a responsable. Aquest, el típic cas és el de quan, per exemple, et canvies de companyia de telèfon, per exemple. Tu estaves al Movistar i dius, doncs me'n vaig al, jo què sé, al Vodafone, per dir alguna cosa, no? I llavors et diuen, oi, doncs tindrem que fer una portabilitat. Doncs és això. Vol dir que el Vodafone, que és on me'n vaig ara, ha de recollir totes les meves dades personals que té Movistar. Això és la portabilitat. Després tenim el dret a l'oblit, que és la supressió i la cancel·lació. És a dir, en els tres casos estem parlant del mateix. Una cosa és el dret a oposar-nos d'entrada. Quan ens diuen, escolta, em dones el teu consentiment? Oposar-nos és dir, no te'l dono d'entrada. I una altra cosa és que, en un determinat moment, dic, bueno, ja està, ja en tinc prou, no vull que continuïs tenint les meves dades. Això és el dret a l'oblit, que era l'antic dret a la supressió o cancel·lació. S'ha de tenir en compte que aquest dret a l'oblit inclou no només que deixin, o sigui, que estripin allà on surts tu, sinó que, a més, també han de fer desaparèixer qualsevol rastre que hagi pogut quedar de les meves dades personals. I per això ara no se li diu dret a la supressió ni dret a la cancel·lació, se li diu dret a l'oblit, com volien dir. No només m'has de... O sigui, queda prohibit, ja no pots utilitzar les meves dades, sinó que, a més, has de fer desaparèixer qualsevol rastre que hagi pogut quedar de les meves dades. Sobretot això, s'ha posat, donada la influència o la situació actual d'internet. És a dir, tu cada vegada, només en el dia d'avui, per les vegades que hem entrat a internet, haurem deixat una quantitat de rastre increïble. Llavors, si el responsable... Nosaltres, mira, és el nostre problema. Llavors, aquí no podem dir res. Però si un responsable està utilitzant les nostres dades i com a conseqüència d'això ha anat deixant rastres a internet, ha de fer desaparèixer, o sigui, ens ha de fer desaparèixer el núvol, ens ha de fer desaparèixer jo què sé, del drive, del que sigui. Ens ha de fer desaparèixer de tot arreu. I després tenim el dret a la limitació al tractament, és a dir, les dades personals només es poden utilitzar per al tractament pel qual es va donar aquell consentiment, ni més ni menys. O sigui, tot, com podeu veure, sempre anem a petar allà mateix. A banda d'això, tenim altres drets més genèrics, com el dret a ser informat sobre el perquè de per què tenen les nostres dades,
També tenim dret a consultar el registre de protecció de dades per veure si hi ha tractaments, o sigui, hi ha dades personals nostres. El que passa és que això ho diu la llei, però no és veritat, perquè jo vaig fer la prova a l'Agència Catalana de Protecció de Dades i els hi vaig enviar una sol·licitud i els hi vaig dir que volia saber quines entitats tenien les meves dades personals, exercint aquest dret de consulta al registre de protecció de dades. I em van dir, ui, no, és que això no funciona així. Em van dir que tenia que anar un a un, el que us deia abans, has d'anar un a un i exercir el teu dret d'accés a la informació pública. Aquí l'únic que et poden dir és si hi ha o no hi ha empreses que tenen les teves dades personals, que tenen dades personals teves, però no et donen la informació de quina empresa és ni res de tot això. És una curiositat, una anècdota, per quedar-nos amb aquest dret. I després, finalment, també tenim dret a la indemnització. Si com a conseqüència del tractament de dades personals se'ns ha ocasionat qualsevol tipus de dany o perjudici, tenim dret a reclamar una indemnització per aquests danys i perjudicis que se'ns han ocasionat. Això, per exemple, si ets algú important i llavors resulta que hi ha dades personals teves i es filtren als mitjans de comunicació i se n'entera tothom, per exemple, aquí, pels danys i perjudicis que et puguin ocasionar, podries demanar una indemnització. Llavors, ara aquí, com a contrapartida, tenim les diferents obligacions. Com dèiem, el que s'emporta la palma de les obligacions és el responsable, però per poder veure aquestes obligacions hem de veure les figures que hi ha. I tenim 3 figures a tenir en compte. Una és el responsable del tractament de les dades, salto un moment, el responsable, l'altre és l'encarregat del tractament de les dades i l'altre és el delegat de protecció de dades. Tenim 3 figures, el responsable, l'encarregat i el delegat. Amb 3 paraules, o sigui, amb 3 frases, per fer-ho ben simple, el responsable del tractament el responsable és el que pren les decisions i, per tant, el que li cau al marrón en cas que hi hagi problemes, diríem, és el responsable. És qui decideix quines mesures adoptarem, com ho farem, etc. Però, com a contrapartida també, si hi ha problemes, és el que anirem a buscar per exigir-li responsabilitats. L'encarregat, deixeu-me passar aquí, l'encarregat del tractament de dades, aquest és el que posa en pràctica les instruccions del responsable, és el que implementa, el que aplica les mesures, el que fa el que li diu el responsable. Llavors, fa tota la feina, fa la base de dades, incorpora les mesures que li diu el responsable, però després a mi no em busquis perquè jo soy un mandau. L'encarregat és el mandau, el responsable és el jefazo i després, d'altra banda, tenim el delegat. El delegat de protecció de dades és un assessor, simplement. En termes generals, diríem, el delegat de protecció de dades és voluntari. Clar, com que ara el responsable és el que crea aquesta base de dades i que assumeix la responsabilitat, ell mateix ha de decidir a veure quin tipus de dades són, quin tipus de mesures haurà d'adoptar per evitar que es filtri o per garantir la seguretat de les dades, etc. A vegades depèn del tipus de dades que són o si són molta quantitat de dades, però realment pot ser un problema, allò de dir, ostres, no sé ben bé quines mesures has d'adoptar, quines no. Per això està el delegat de protecció de dades. El delegat de protecció de dades és un assessor en matèria de protecció de dades i el que fa és assessorar-te, ajudar-te, fer d'enllaç amb l'Agència Catalana i fer-te una mica aquests tràmits i ajudar-te en tot aquest procés, ja que ara hi ha aquest principi de proactivitat. Llavors, el delegat de protecció de dades, en termes generals, ens diu la llei que no és obligatori, però tot això d'aquí, tot el primer punt, són les excepcions, en les quals sí que és obligatòria la figura del delegat. Llavors, sobretot, interessa tenir molt clar que en el cas de les administracions, en el cas de la Generalitat i qualsevol altra administració, sí que la figura del delegat de protecció de dades és obligatori. No podia ser d'altra manera perquè el volum de dades personals que tenen les administracions públiques és brutal. Llavors es necessita allò, s'ha de protegir bé, perquè si es comença a filtrar la informació que tenen de nosaltres no vegis. Llavors, si us fixeu, les excepcions, els casos en què és obligatori, en general són o bé entitats que tenen dades sensibles o bé entitats que tenen un volum de dades brutal. Si us fixeu, centres d'ensenyament, home, tenen dades de menors. És lògic que vulguem garantir que les coses es fan bé. Entitats bancàries, ostres, allà sí que estem allà, que les nostres misèries estan allà, no? Les hipoteques i el que sigui que tenim, doncs allà està. Llavors aquí també s'ha de vigilar molt com es tracten aquestes dades.
establiments financers de crèdits en general, asseguradores, després diu advocats, procuradors, clar, o sigui, tu quan vas a un advocat, doncs quan tens un pollo, llavors tampoc s'ha de protegir aquestes dades, s'ha de fer ben fet. Notaris, clar, són escriptures públiques de compra-ventes, de propietats, és delicat. I després, si us fixeu, també hi ha companyies d'energia, gas, llum. Clar, aquests tenen un volum, o sigui, no és per la importància de les dades, que ja veus tu, que tenen la teva adreça, el teu telèfon i el teu compte corrent per veure on et carreguen les factures, però és un volum tan bèstia que és lògic que s'hagi de vigilar també. Centres sanitaris, clar, ostres, tot el tema de salut, no vegis, s'ha de protegir també especialment. Ara em ve al cap que precisament els centres sanitaris, sobretot hospitals, estan al punt de mira d'aquests hackers que fan els segrestos d'informació digital, llavors, o sigui, allà et col·lapsen, o sigui, no et col·lapsen, o sigui, et deixen inutilitzat tot el que és digital, amb totes les dades dels pacients, totes les màquines, etc. I on pagues o no t'ho torno, no? Doncs, bueno, tot això és lògic que perquè no es filtrin aquestes dades s'hagin d'adoptar mesures especialment segures, no sé, per poder garantir tot això. És a dir, que per tant, recordar això que poden preguntar en quant a concepte, bàsicament, pel que jo he vist, responsable és el responsable, és el jefazo, per tant, és el que pren les decisions, diu quines mesures s'han d'adoptar, etc. Ara, això sí, també assumeix les responsabilitats en cas de problemes. L'encarregat és el matxaca, el mandau, o sigui, és el que comença a picar davant de l'ordinador totes les dades, el que implementa les mesures que li diu el responsable, i és el que fa la feina. I després el delegat, que és com una figura d'assessor, però en matèria de protecció de dades. Tenir en compte que, com a norma general, no és obligatòria aquesta figura, a excepció feta de les administracions públiques i tots aquests tipus d'entitats o establiments que, si li veieu el sentit, jo crec que no cal ni aprendre-s'ho, perquè si veus la pregunta, dius, vale, jo crec que sabríeu identificar els que realment és obligatori o es necessita la figura del delegat de protecció de dades. També m'agradaria destacar, no sé on està, a veure, no, espera, potser no estan aquí, vale, no, ja està, sí, simplement que això, que ha de... no, el que us volia dir és, no ho posen aquí, però per tenir-ho clar, que el delegat de protecció de dades no cal que sigui un membre de la mateixa entitat. És a dir, per exemple, l'administració, la GENE, per exemple, el delegat de protecció de dades no és cap funcionari ni ningú de la Generalitat, sinó que ho té contractat amb un contracte de serveis, ho té contractat amb una empresa que es dedica a això, al tema de la protecció de dades. És a dir, que no cal que sigui, pot ser persona física, una persona com qualsevol de nosaltres individuals, pot ser persona jurídica, és a dir, una empresa, i pot ser dins de la teva organització o pot ser externa, no hi ha cap problema. Ja dic, a les funcions només veureu que informar, assessorar, supervisar, assessorar, operar, o sigui, és un assessor. Llavors, finalment, la feina aquí que té el responsable amb l'ajuda, si el té, del delegat de protecció de dades, doncs és veure quin risc pot haver-hi d'aquestes dades, si són especialment sensibles, si no. Llavors s'han d'avaluar totes aquestes dades i a partir d'aquí, que és el que anomenem l'avaluació de l'impacte de la protecció de dades. Aquí el que es fa és veure quin tipus de dades són, si són sensibles, si no són sensibles, i si són a gran escala, el que dèiem, si és molt voluminós, com és el cas de les companyies de subministraments, i llavors a partir d'aquí sabrem quin tipus de mesures hem d'adoptar per garantir la seguretat d'aquestes dades. Aquesta feina de l'avaluació de l'impacte, com dèiem, li correspon al responsable del tractament, que pot demanar, si el té, si té delegat de protecció de dades, li demanarà l'assessorament al delegat. Si no el té, perquè és una empresa privada que no entra dins de cap de les que hem dit, doncs llavors s'ho haurà de fer ell solet. Llavors, l'avaluació ha d'incloure la descripció de quin tractament vull fer i amb quina finalitat, llavors veure quines són
justificar el tractament d'acord amb aquestes finalitats que acabem d'explicar, veure què és proporcional, què és aquella minimització de les dades. Llavors, a continuació, mirarem aquestes dades, quin risc pot comportar pels drets nostres, sobretot pel dret a la nostra intimitat, i a partir d'aquí haurem d'indicar quines són les mesures que adoptem per qualsevol tipus de risc d'aquestes dades. Com us deia, ara l'Agència Catalana de Protecció de Dades està per ajudar si em preguntes, no per fer les coses, però sí que li pots consultar. I això és el que diuen aquí, és la possibilitat de fer aquesta consulta prèvia. Quan parlem de l'autoritat de control, cada comunitat autònoma té la seva, també hi ha l'Agència Espanyola de Protecció de Datos, nosaltres tenim l'Autoritat Catalana de Protecció de Dades. Llavors, es pot fer aquesta consulta prèvia però no perquè ens facin l'avaluació d'impacte, sinó per veure si la que hem fet nosaltres està bé, si ho tenim ben controlat, si les mesures que hem adoptat són les correctes. Llavors, en cas que fem aquesta consulta prèvia, l'autoritat té 8 setmanes per donar la resposta al ciutadà. Això és pel que fa a la protecció de dades. L'últim tema fa referència a les institucions de control i garantia. Però aquestes institucions les veiem en el bloc 2, quan primer parlem de l'Estatut i després parlem de les institucions de la Generalitat, dintre de les quals estan aquestes. Llavors, per tant, només us he posat aquesta plana perquè si hi hagués la pregunta més general de dir quines són les institucions de control i garantia, doncs diríem el síndic de greuges, que el que fa és protegir-nos als ciutadans de qualsevol vulneració de drets per part de les institucions, l'Autoritat Catalana de Protecció de Dades, que està per vetllar perquè es compleixi tot el que acabem de dir, i l'Oficina Antifrau de Catalunya, que està per lluitar contra la corrupció. No obstant això, ja dic, d'aquestes figures, la seva composició, les seves funcions exactament i tot això, ho veiem en el bloc 2, que és el bloc que començarem a continuació. Per tant, ja hi entrarem. Però, per si fan la pregunta genèrica, sàpiga que estem fent referència a aquestes 3 figures. Llavors, amb això hem acabat amb aquest tema, amb aquest bloc. Acabem el bloc 1 i llavors ja em va bé, ja em va perfecte, perquè com que demà surt el temari veuré, perquè jo crec que del tema del bloc 2, perdó, jo crec que del bloc 2 hi haurà alguna cosa que trauran. I llavors, si és el cas, ja modificaria el Power, us l'enviaria i llavors és amb aquest que ens basaríem a partir de la setmana que ve per fer la sessió. Llavors, deixo de